Sabies que els catalans hem deixat una empremta única en la història marítima? Avui et porto 6 grans gestes catalanes que han canviat el rumb dels mars. Al segle XIII, la corona catalana aragonesa va expandir-se pel Mediterrani. El 1282, conquerint Sicília, va establir una xarxa de dominació marítima juntament amb Atenes, Sardenya i Nàpols. Al segle XIV, les drassanes reials de Barcelona van ser un centre naval de primer nivell. I en van sortir les famoses naus catalanes, embarcacions úniques, robustes i innovadores que van dominar el Mediterrani. L'any 1859, Narcís Monturiol va revolucionar la navegació submarina amb l'Ictíneo, un dels primers submarins moderns construït a Barcelona, impulsat per valors científics i humanitaris. Al segle XIX, Pere Gibert va ser un dels últims pirates actius a l'Atlàntic. Amb la seva goleta Panda va atacar vaixells mercants per tota la costa de Florida. Va ser capturat i executat a Boston el 1835, convertint-se en una de les llegendes de la pirateria internacional. També, al segle XIX, Miquel Biada, nascut a Mataró, va participar en el comerç transatlàntic amb Amèrica. I així va impulsar el primer ferrocarril de la península, unint el port de Barcelona amb l'interior i potenciant les rutes marítimes. Finalment, les tècniques de construcció de naus catalanes del segle XVIII i XIX van influir en potències com França i Anglaterra. Els mestres d'aixa catalans exportaven coneixements arreu d'Europa que s'aplicaven en embarcacions militars i de comerç. Si t'ha agradat aquest petit viatge per la nostra història marinera, comparteix-ho i segueix-me. Ens veiem!